Continuem la subsèrie de vídeos curtets dedicats al Windows dins del marc de la sèrie d'iniciació a la informàtica i avui parlarem de la barra de tasques. Comencem! La barra de tasca, recordeu que està a la part baixa de l'escriptori, per defecte, i està sempre fixa. Si jo obro coses, encara que les maximitzi, que les faci grans, la barra de tasca sempre serà visible. Les finestres no tapen la barra, sinó que acaben a la barra de tasques. Llavors, per defecte, la barra de tasques porta una sèrie de coses que jo he amagat. Si fem clic amb el botó de la dreta a qualsevol lloc on no hi hagi res de la barra, o sigui, no on hi hagi icones, sinó on estigui buida, clic de la dreta. I veieu, per defecte, el Windows aquí a búsqueda porta activat l'icono de búsqueda. També porta activat el quadro de búsqueda. També porta activat, diria que algo de notícies e intereses, podria ser. Sí, és això del temps que surt aquí. Això per defecte també ve activat. El botón de Cortana també ve activat, que és aquest. Aquesta rodona d'aquí, que és l'assistent virtual del Windows, com el d'Apple es diu Siri, o el d'Amazon, que es diu Ale, no acabaré de dir el nom, perquè si no, els que tingueu la Ale d'Amazon, doncs potser us posarà a xerrar. I bé, el botó de vista de tarees també el porta, que apareix aquí coses rares. Tot de coses que a mi doncs, no m'interessen, perquè el que em fan és que la barra de tasca se'm faci més curta. I a mi no m'interessa que sigui curta. Si ho utilitzeu com bé per defecte, així només amb icones, doncs potser no hi ha problema. Però ara veurem que jo la utilitzo d'una forma diferent a com es veia antigament i llavors com més ample tinguis, millor. Per tant, si tampoc voleu tot això d'aquí, algú pot estar pensant, home, però això de buscar és molt interessant, no? Sí, però és que en el vídeo anterior ja hem vist que no és necessari això, perquè tu obres el menú inici, poses a escriure i ell ja et busca dins del teu ordinador i et busca a internet. Per tant, fixeu-vos que la que escric ja em posava aquí, vale? No hi ha necessitat de tenir aquest quadre tan llarg que m'ocupa tot aquest espai. Jo ho desactivo, búsqueda, oculto. I igualment, encara que no vegi ni la lupa ni el quadre de búsqueda, jo obro el menú inici, busco el que sigui, com si vull entrar a Google, doncs poso Google i em busca per internet. O sigui que no és necessari tenir-ho actiu. A l'assistent aquest jo no li parlo la Cortana, per tant, tampoc el vull per res, doncs fora. I la vista de tarees encara no l'he utilitzat mai, per tant, fora, no em serveix a mi. Tot ben net i només el que jo utilitzo. I el temps d'aquí al final, el temps podria ser interessant. Sant Boi de Llobregat, no estic a Sant Boi. Aquí, si us passa com a mi, que jo estic a Vilanova i la Geltrú i surt Sant Boi, us podeu clicar aquí, buscar la vostra població. I segueix dient Sant Boi, per tant, el temps de Sant Boi no m'interessa, doncs notícies e interesses, desconnectar. I tot a l'ample possible. D'acord? Quines icones us aconsello posar aquí? Doncs les que utilitzeu en el dia a dia, que si esteu treballant, fent el que sigui, de com necessiteu un programa d'ús recurrent, doncs que el tingueu aquí i no hagueu de buscar-lo al menú inici. Per això us deia que això d'aquí no es fa servir molt, perquè podent anclar aquí les icones del que fa servir més sovint, doncs és molt més ràpid tenir-ho aquí. Si feu clic a desanclar, botó de la dreta i desanclar, doncs desapareix. El Discord, per exemple, jo com que jugo sol fins ara,
que si bé sempre jugo sol, doncs el Discord no el faig servir diari. Doncs botó de la dreta, desenclar de la barra de tareas. I deixar només aquells programes que feu servir a diari. Com podeu afegir els vostres? Perquè clar, vosaltres potser escriviu molt amb el Word perquè sou novel·listes o sou comptables i feu servir l'Excel, el que sigui. Doncs és tan simple com busqueu el programa Word i un cop el localitzeu, clic amb el botó de la dreta a sobre del programa i li dieu anclar a la barra de tareas i automàticament ja us apareix. Que el voleu moure de lloc? Clic sense deixar anar i el moveu. Hi ha potser una forma més ràpida, inclús. Si ja teniu el programa obert, si per exemple obro el Word, pot ser que el tingueu obert i llavors al tenir-lo obert dieu, hosti, el faig servir molt sovint a diari aquest programa, doncs llavors aquí mateix feu clic amb el botó de la dreta, li dieu anclar a la barra de tareas i també el deixareu fixa, de forma que quan tanqueu no desapareixerà. Perquè això no ho he explicat, però per defecte tu obres un programa i el programa, per saber que el tens obert, apareix aquí la barra de tasques, vale? I pots obrir múltiples coses i tenir-les totes obertes de cop. I se't van obrint, se't van afegint aquí, vale? Per defecte, quan ho tanques, desapareix, vale? A no ser que ho tinguis anclat, que llavors sí que es queda la icona. Aleshores, des del Windows 7, aquí només veus la icona. I si en tens diverses obertes del mateix, doncs només veus una sola icona apilada. Veieu, ara he obert tres finestres de Windows, una, dues i una altra que tinc oberta a l'altre monitor, i aquí només veig com una rebava, com si jo veiés diverses icones apilades. A mi això visualment no m'és còmode. A mi m'agradaria veure més, veure un rectangle per cada finestra com era abans el Windows. Això és possible fer-ho. Com ho fem? Ens posem a la barra de tasques, fem clic amb el botó de la dreta i entrem a configuració de la barra de tareas. I aquí veiem aquí al mig una opció que diu combinar los botones de la barra de tareas i per defecte posa siempre ocultar etiquetes. Aquest rectangle d'aquí, amb una fletxa que mira cap avall, un rectangle i una fletxa, això és el que se'n diu un menú desplegable, molt típic en el món de la informàtica. Els menús desplegables, sempre que veieu un rectangle amb una fletxa, vol dir que si tu cliques aquí t'apareixen una sèrie d'opcions i la pots canviar. Si jo clico, veig que tinc tres opcions. Sempre ocultar etiquetes, quan la barra de tareas està llena o nunca. Si jo li poso nunca, ell m'ensenya tot el rectangle, com era abans amb el Windows XP i amb el Windows Vista, i llavors jo puc veure clarament què tinc obert a cada lloc. Si jo aquí, doncs, amb una finestra tinc els documents i amb l'altra finestra tinc les imatges, i jo estic mirant la configuració, doncs jo ja sé que si clico aquí me'n vaig a la finestra dels documents i si clico aquí me'n vaig a la finestra de les imatges, mentre que abans no ho sabia. Jo veia només una simple icona i no sabia quina anar fins que no em posava a sobre per així això i llavors feia clic el que volia. I a mi doncs em resulta més lent així que no pas veient els rectangles. El mateix per internet. Si jo obro un navegador d'internet, doncs veieu aquí, veig tot el nom i veig inclús la pàgina que tinc oberta. Jo entro una pàgina, doncs veieu, veig que ara aquí en aquest rectangle doncs tinc la Wikipedia. Si obro una finestra nova amb una altra cosa, doncs jo sabré visualment què hi ha cada cosa. Quina pega hi ha amb si jo ho deixo amb nunca? Doncs que arribarà un moment que em quedaré sense amplada, que ja està a punt de passar. I si li forço obrint més finestres, doncs encara més. Si jo obro unes quantes finestres més, primer es va reduint l'amplada de les finestres, cada cop veurem menys text, i arribarà un punt que no hi cabran. I llavors patarà l'ordinador,
apareix aquesta doble fletxa, vale? Perquè tinc com dues barres de tasques. I això, la veritat, és que tampoc em resulta còmode. Algú pensarà... Au, flipat, en ma vida obriré tantes finestres com acabes de fer tu. Jo tinc una resolució a pantalla important i tinc una amplada molt gran. Vosaltres potser teniu un portàtil xusquero que amb només quatre cosetes ja us passa això de la doble línia aquesta. Val? Com evito això? Doncs tinc un terme intermig aquí a la configuració, que seria el de quan la barra de tareas està llena. Si jo li trio aquesta opció, ell m'ensenyarà el contingut, però si ja no hi cap, llavors sí que m'apilarà i m'ensenyarà només amb una icona, com teníem abans, vale, m'ensenyarà així. Veieu aquí, hi ha 6 pestanyes, 6 finestres apilades en una sola icona. Jo us aconsello deixar-ho amb aquesta opció, quan la barra de tareas està llena. I així, si segueixo obrint finestres com un posseït, doncs el que em farà és que me l'agruparà i em dirà, vale, doncs aquí t'has flipat i has obert tot això de cop. S'agafa la idea? Si us poseu a sobre una d'aquestes miniatures, recordeu que podeu visualitzar-la sense anar-hi. Vale? Poso aquí a sobre i veig el contingut d'aquesta finestra sense anar-hi. Si jo clico, llavors sí que vaig a aquesta finestra. Si la vull tancar, doncs clico aquesta X i puc tancar-la també des d'aquí. Vale? O puc fer servir la X d'aquí dalt i anar tancant finestres. I jo, com que utilitzo les finestres doncs així, que veig el contingut, doncs per això vull amplada i per això no m'interessa tenir aquell rectangle de cerca que hem desactivat. Això seria el més útil de la barra de tasques. Hi ha més coses a comentar, però jo no crec que valgui la pena. Coses com que pots desbloquejar la barra de tasques i moure-la de lloc, posar-la a la dreta, posar-la a dalt, posar-te-la a l'esquerra... Vale. Però no és algo usual. Ara se m'està tornant boig. Ara. Ara recordeu, si la moveu de lloc, tornar-la a bloquejar, no sigui que s'us mogui sense voler. I a la part de tot de la dreta de la barra de tasques tenim la zona de notificació. Per una banda tenim les icones que ja vam comentar, que algunes són de programes com OBS, Wavelink, i d'altres són del Windows, com la de xarxa per connectar-te a una Wi-Fi, per exemple. Clicaríem aquí, clicaria una de les Wi-Fis i posaria contrasenya i em connectaria a una xarxa Wi-Fi. Jo en aquest cas no em cal perquè vaig per cable. Aquesta és la icona de cable. Hi ha una altra icona similar a aquestes ondes d'aquí, que és la icona de quan vas per Wi-Fi. La del volum també és del Windows. Aquesta és d'un programa, el Dropbox. Llavors, què destacaria d'aquí? Doncs quines icones vull veure per defecte i quines se'm poden quedar amagades aquí perquè no les faig servir tan sovint. Per exemple, aquesta, si encara feu servir molt un llapis USB, doncs aquesta és una que us interessa molt tenir-la visible aquí. Perquè per desconnectar el llapis USB, doncs he de fer clic en aquesta icona, fer clic al llapis USB i quan em diu «¿Es seguro desconectar el dispositivo?», llavors el puc desconnectar. I si ho tinc fix aquí, doncs és un clic que m'estalvio, perquè ja podria clicar-ho directament i no hauria de fer aquest clic extra. Sembla una tonteria, però al llarg del dia tots els clics que puguis estalviar benvinguts siguin. Després pot ser que m'interessi veure-ho per un tema visual. Per exemple, jo el de l'OBS, doncs m'interessa veure-ho perquè veig el botonet aquest vermell que m'indica que estic gravant. Si en algun moment m'he deixat d'activar a l'inici de la gravació, doncs puc fixar-me que no hi ha el puntet vermell i dir «Merda, no he apretat el botó de gravar». D'acord? Com gestiono això? Doncs tornaríem a entrar a la configuració fent clic amb el botó de la dreta a qualsevol lloc on no hi hagi res, configuració de la barra de tasques,
I aquí a la part baixa tenim l'àrea de notificació i aquí tenim seleccionar los iconos que apareceran en la barra de tareas. Faria clic aquí i els que posa activados són els que es veuen per defecte, els que posen desactivados són els que queden amagats o que quan obri el programa en qüestió quedaran amagats. Per exemple, Steam, ara no ho tinc obert, però quan jo em posi a jugar amb un joc d'Steam, doncs l'Steam sempre s'obre, però ja se m'obrirà i quedarà amagat a la fletxeta, no ho veuré jo. Si és una icona que la feu servir molt sovint perquè jugueu amb amics i pel chat, pel que sigui, doncs llavors apreteu activado i sí que serà visible. Ara la que comentàvem de treure el USB, que és l'explorador de Windows, doncs si ho poso activado, veieu, ara ja la tindria fixa aquí i no l'hauria d'anar a buscar a la fletxeta. D'acord? Aquí, òbviament, doncs també és qüestió de cadascú decidir què té visible i què no. I per últim ens queda l'àrea de notificacions. Anem a forçar-li alguna notificació, per exemple, l'antivirus. Si el desactivo... Se'm queixarà, diria... Sí. Ara veieu, si ara obro l'àrea de notificacions, doncs aquí em surt protección contra virus i amenaces. I jo aquí podria apretar aquesta roda dentada i aquí dir-li desactivar les notificacions per la seguretat de Windows, anar a la configuració de notificacions, veure menys notificacions... És una mica com l'àrea de notificacions del mòbil, allò que et surt a dalt, a vegades és molt emprenyador, doncs és una mica el mateix. Val? N'hi ha moltes que jo us aconsello que li digueu desactivar totes les notificacions del que sigui que us està emprenyant i així no us sortiran més. Per exemple, les notificacions del Google Chrome. A vegades et surt permitir notificacions i molts de vosaltres li dieu sí, permitir, perquè ells t'incentiven amb un botó blau a que li diguis que sí. I clar, l'altre botó diu bloquear i a vegades això us fa por dir bloquear. Però si dieu permitir, doncs això el que permet és que aquella pàgina us bombardegi amb aquestes notificacions del Windows i que quan ells creen contingut, doncs us aparegui aquí tota la farda, que després no veieu perquè en rebeu tanta, que és un batibull de coses. Per tant, digueu-li desactivar totes les notificacions de Chrome i fora, tu, i així no us emprenyarà. Jo en el cas de Windows, doncs, de l'antivirus, doncs aquesta li deixaré. Tot i que és una mica pesat perquè cada dos per tres et diu no s'han encontrat noves amenaces, doncs pues no cal que em diguis res, fill meu, vull dir, calla i ja està. Vull dir. I n'hi ha d'altres que la mateixa notificació et permet activar el que sigui. Per exemple, jo ara havia desactivat l'antivirus, doncs ell mateix em diu activar protecció en antivirus. Si clico aquí, doncs ja em porta a l'apartat on te puc activar-lo, que això sí que està bé. I ja, sense ni apretar activar, ja me l'ha activat. És un neuròtic de la seguretat al Windows. Si us el deixéssiu desactivar per error, no patiu, que ell, com acabeu de veure, a la llarga o a la curta, l'activa ràpid. Vinga, doncs fins aquí aquest vídeo d'avui de la barra de tasques. La setmana que ve seguirem encara amb més Windows, que encara ens queden vídeos d'aquests de coses de configuració a Windows que no són importants. Si no s'aprenen no passa res, però jo què sé. Ja que utilitzeu un ordinador, doncs què menys que saber una mica l'entorn que us envolta, poder gestionar-lo al vostre gust i així poder treballar més còmode en el vostre dia a dia. Apa, que vagi molt bé. Adeu.